Hola, molt bones. Us presentem aquí aquesta sèrie dedicada a Antarmuna. Antarmuna és una meditació que es tradueix com a silenci interior. El que busquem a través d'aquesta tècnica de meditació és anar dissociant aquests pensaments de la nostra consciència, aquell que percep i aquell que pensa. A vegades confonem les dues coses i ens pensem que nosaltres som la nostra ment. I a través d'aquesta tècnica d'Antarmuna podrem dissociar aquests pensaments de la nostra presència i, per tant, tal com diu el nom, entrar en un estat de silenci intern. Podem observar, a les cares, tots aquells pensaments recurrents que ens van i ens venen, a vegades positius però a vegades negatius. Els enfrontarem. No per això ha de ser una meditació plàcida, potser en alguns moments serà incòmode, sí? Però es tracta d'això, afrontar tot allò que la ment ens porta, per entendre la ment, per veure que hi ha un espai entremig i per poder anar a buscar aquest espai de silenci dins nostre. Seran diferents fases, són 6 fases, en les que treballarem al principi Pratyahara, aquesta absorció dels sentits, de la que hem parlat tant la Sònia com jo. Després passarem a Dharana, el treball de concentració, per, si tot va bé, anar caminant cap a Dhyana, a l'estat de meditació. Així que bon viatge, espero que us atragui, que us ajudi, que us agradi. No sempre ha de ser agradable, però segur que sempre en traurem profit. Ens trobeu aquí, ens comenteu el que vulgueu i anem creixent junts. Gràcies per ser-hi, seguim.